tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar a explicar el conte? Doncs ja ho sabeu, obrirem una espelma que ens faci companyia. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. I què li diguem a en Perot? Hola, Perot! Què tal? Com estàs? Hola, saluda els nens i nenes, Perot. Vinga, li cantem la cançó? Va, que en Perot està molt content quan li cantem la cançó. Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Perot, l'escavallat, la nostra titella, la nostra titella. Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, va, que ja està ben entusiasmat per saber a veure quin és el conte que explicarem avui. I mireu, nens i nenes, avui us explicaré un conte que em fa, la veritat, especial il·lusió. És un conte que vull dedicar a tots els avis, a totes les àvies, a tots els nets i a totes les netes que hem patit el confinament, aquestes separacions tan llargues i que tant han costat. I especialment els de casa, en Nikos i l'Irini, que els he tingut molt lluny. Us envio un petó ben gran de part de l'àvia, que sí que m'heu estat escoltant tots els contes. Doncs aquest conte va per tots vosaltres, avis, àvies, nets, netes, gaudiu-lo molt, tal com jo el gaudiré. Se'n diu Avis, piranyes i altres històries, de la Rocío Bonilla, il·lustrat i escrit per la Rocío Bonilla, i de l'editorial Ànima Llibres. Vinga, preparats, que la història comença. Em dic Nico i aquest és el meu avi Roderic. Porta ulleres, és molt amable i em va ensenyar a anar en bicicleta. Perquè deu ser que tots els avis porten ulleres. La mare sempre em diu: l'avi i tu sou com 2 gotes d'aigua. Però jo no sé pas ben bé per què ho diu. Potser ho diu perquè a l'avi no li agrada gens la crema de carbassó, com a mi. I quan l'avi ens crida, ens amaguem ben amagats perquè no ens trobi. M'encanta que l'avi Roderic m'expliqui històries de quan ell era petit i de la seva colla. Diu que el seu avi els posava pedres a les butxaques quan el vent bufava fort, però ells se les treien. Diu que la seva padrina, abans d'anar a dormir, els escalfava els pijames a l'estufa, a ell i a les seves germanes, perquè estiguessin ben i ben calentons. Un dia l'avi em va explicar que la ferida que té a la panxa li va fer un tigre quan ell era explorador. Oh! La mare diu que és la cicatriu de l'apendicitis. Apendi què? L'avi sap moltes coses i m'ajuda quan no entenc els problemes de mates. En canvi, amb el mòbil l'ajudo jo, és clar. Diu que quan ell era petit no hi havia mòbils, només uns telèfons que no tenien pantalla. Però això com pot ser? Quan em queixo dels deures, l'avi em diu que és una sort anar a l'escola. El seu pare de ben petit no hi va poder anar perquè havia de treballar. Així que va aprendre a llegir a casa amb l'únic llibre que tenia. És potser per això que l'avi Roderic té tants i tants de llibres i li encanta explicar-me molts i molts de contes. I a mi també. Hi ha dies que fem unes passejades ben llargues perquè l'avi diu que s'ha de fer exercici. Alguns diumenges anem al museu i parlem fluixet de les coses que hi ha pintades als quadres. Una vegada vam anar al parc d'atraccions i ens va encantar. Espero que hi tornem ben i ben aviat. No sé l'avi d'això què en pensa. I encara riem d'aquell dia que ens vam escapar de 1000 piranyes. Ens va anar pels pèls. Sort del vaixell pirata que ens va salvar. I nosaltres nedant enmig de les piranyes.
però el meu moment preferit de la setmana és quan anem a berenar amb la meva amiga Rita i la seva àvia, que es diu Mercè, i estudia anglès i informàtica. Al seu marit un dia li van sortir ales, com a la meva àvia, i va marxar volant. Jo, fa molt de temps això, jo era molt petit i no ho vaig veure. Un dia no vam poder anar a berenar com sempre perquè l'avi Roderic i la Mercè van anar de viatge plegats. Ens van enviar una postal. Jo crec que s'agraden. Potser un dia es faran nòvios i es casaran. Ah, però llavors, què serem la Rita i jo? El meu amic Manel també el ve buscar el seu avi quan acaba l'entrenament. Es diu Antonio i treballa de fuster. Ara ja està jubilat, però encara té un petit taller al pati de casa seva i ens ensenya a construir casetes de fusta. Aquestes casetes són per l'àvia d'en Manel, que es diu Mila i té molts ocellets, en Pitus, en Fly, la Lili. Jo no puc recordar-me'n de tots els noms. L'àvia Mila ens deixa acaronar-los i donar-los molles de pa. Després toca el violí una estona i s'adormen. Els avis de la Berta van venir a viure a la ciutat quan eren molt joves. Ell treballava de paleta i l'àvia feia de cuinera en una casa. A la Berta li encanta dinar a casa de la seva àvia i va cada dissabte. Diu que la seva àvia és la millor cuinera del món i que l'avi li fa pessigolles amb la barba quan l'abraça. Un dia l'Amadeu ens va explicar que té una besàvia. És molt velleta i li encanta teixir. Passa tot el dia fent jerseis i bufandes i mantetes. Aquest barret de llana que porto me l'he fet jo. Ella me n'ha ensenyat, va dir tot orgullós l'Amadeu. Els divendres a la tarda acompanyem l'avi de la Neus a comprar el diari, perquè de vegades s'oblida de com tornar a casa. I un dia es va perdre. Després ens regala una piruleta a cadascú i ens explica les notícies. Quines coses més estranyes passen al món. El meu avi em diu que sempre estarà amb mi. Potser és perquè a ell no li sortiran mai ales, com a l'àvia o com a l'avi de la Rita. O potser perquè algun dia seré jo qui expliqui com escapar-se de 1000 piranyes. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte dels avis, piranyes i altres històries ja s'ha fos. I vet aquí un gos, vet aquí un gat. Espero que us hagi agradat. I ara, si us sembla, bufem l'espelma. Va, tots plegats des de casa, a la 1, a les 2 i a les 3. Però tu també, va. Vinga, adéu-siau, nens i nenes, avis i àvies. Que vagi molt bé. Un petó, fins aviat.